Ei, petits agricultors, benvinguts a un nou vídeo i avui anem a l'òpera. En realitat jo ho vaig gravar un vlog i vaig gravar tot, però l'àudio no se'm va gravar bé els vídeos, per això ara aquí us aniré a explicar una mica tot el que vam fer, per això vam anar a l'òpera. Primer de tot, aquest vídeo s'hauria d'haver posat ahir dimarts, però estava a tope de treball, no vaig poder, amb sort vaig poder fer el de TikTok, i avui fem el que toca, així almenys el teniu. I això, i demà no, dissabte tindreu el vídeo que toca del resum setmanal. I després, al cap de setmana, com ja us vaig dir, diumenge teniu un vlog, dilluns teniu un vlog, dimarts teniu un vlog, i ja estaré amb vosaltres en deuda amb tots els vlogs que us dec. I dit això, petits agricultors, per això. Doncs vam anar a l'òpera. En realitat a l'edifici de l'òpera, no veure una òpera, veure un ballet, perquè al moment vaig mirar i ara no hi havia òperes, l'únic que hi havia són dos ballets. Un sobre com algo de futbol i l'altre, que es diu Made in Oslo, que era una miqueta més llarg, així ens quedem a veure aquest. La veritat és que estava xulo, o sigui, no és el ballet clàssic clàssic, és com una cosa més contemporània, però la veritat és que estava molt xulo, que es diu Made in Oslo, i és de la companyia d'Oslo, i m'agrada, perquè eren com 3 actes, o sigui, era curt, no hi havia parons entremig, sinó que eren 3 actes dins el mateix ballet, que era una miqueta, pel que vaig entendre jo, algo com sobre relacions i algo així, molt així. I va estar, i la veritat és que em va agradar molt, tot i que per mi el millor va ser el tercer acte, tot i que el primer em va agradar i el segon no el vaig entendre molt, el segon. Per això, petits agricultors, ara us poso el vídeo i us vaig explicant coses. Vale, doncs això, vam arribar allà, que és un edifici que està sobre el mar, que m'encanta, i després vam entrar, l'edifici, la veritat és que no l'havíem vist quasi mai, dins mai l'havia vist i em va agradar molt, per fora, òbviament sí que l'havia vist i està pujat a dalt, crec que algun vídeo us vaig pujar que havies pujat a dalt, i això. Vale. I a l'acabar vam seguir per Carl Johnson i com això era a les 6, perquè aquí les coses es fan d'hora, vam acabar cap a les... O sigui, això era a les 5, vam acabar a les 6 i això. I a les 7, més o menys, perquè vam estar una rato donant voltes, hi havia gent ballant per allà fora. Vam anar a menjar a un restaurant que és com de menjar així callejero, tot i que era un restaurant però que hi havia diferents paradetes. Em vaig amb una milanesa, que no és molt com les que he provat a Espanya, però estava bo. I ja no hi ha res més, sé que aquest vídeo que no haurà durat més de 3 minuts, però da igual, així us poso un vídeo i al final és fer el vídeo. Espero que els pròxims vídeos siguin més divertits. I petits agricultors, recordeu, a vegades fer plans és molt guai. Ah, sí, que en els vídeos del recopilatori no estic fent petits agricultors, perquè al final no fa falta. M'agrada més fer-ho en els vlogs, així que vinga, que vagi bé.